L'exposició Patufeta-Nets, Aureli Campmany 1868-1954, ens mostra les diverses facetes d'Aureli Campmany, una persona polièdrica i polifacètica que va tocar diversos camps del coneixement al llarg de tota la seva vida. L'exposició està organitzada en 10 àmbits, el primer dels quals es dedica a una introducció biogràfica i els següents a 9 d'aquestes activitats de les que Aureli Campmany va treballar. Trobarem la primera en Patufet, que està dedicada a la revista infantil que ell va dirigir l'any 1904, i altres dedicats a la cançó, la rondalla, la dansa, als oficis i gremis, a les festes i costums i també a les arts escèniques. Es completa amb 4 vitrines dedicades a 4 entitats culturals que encara continuen en actiu, i també es complementa amb el llibre catàleg que es pot trobar disponible a l'Oficina de Turisme del Palau Robert.